I això no és tot. També va haver el concurs Miss Samarreta Mullada, o per exemple el reclam Los feos también mojarán, una fiesta salvaje, com anunciaven, salvatgement sexista, afegim nosaltres, on la degradació de les noies i el plaer dels nois eren els ingredients principals de la recepta. I no cal aquí. Aquest 2015 volen fer una nova festa on pretenen fer una espècie de lluita de fang entre noies. Si aquest 2015 ells tornen, nosaltres també hi serem, i sempre per combatre totes i cadascuna de les agressions sexistes fins a acabar amb elles, i que no es produeixin mai més, ni aquí ni enlloc, contra ningú. Cap agressió sense resposta. Visca la lluita feminista.